ple aguacero el camino del Cid. Sortim de Quintanilla del Vivar i ara pel GR cap a Burgos. Fa molt vent, bueno, fa vent però és fred, és molt fred. Bueno, doncs estem a 8 graus, A 8 graus a les 9 del matí, déu-n'hi-do. Acostant-me al Burgos, ja. Ja he sortit de Burgos, ja fa una estona, uns quilòmetres, i ara vaig cap al monasterio de San Pedro de Cardeña, crec que es diu. Bueno, fa un dia amb molt de vent i ben fred, a més a més. Cap al monasterio de San Pedro de Cardeña. Acabo de deixar San Pedro de Cardeña. Aquí hi havia un monjo allà bastant mal carat. Li fico una pregunta i no m'ha contestat massa. Però bueno, el sol escalfa, però fer aire fresc, pues nunca no ve de gust de nova. Aquí passant per un parc eòlic, que avui amb el vent que fa, vull dir, pues, estan funcionant ara bé. Continuo aquí, el camí del Cid, direcció a Montbúvar, aquí per un bosc d'alzina baixa.
fent un repechón cap a Moldova. Dies. Cap a un lloc que es diu Revilla del Campo. M'estic acostant a Revilla del Campo. La cosa és que aquí, passat el poble, hi ha un collat que has de posar aquí un altiplà i aquí davant. Un gràfic molt gran fet amb pedres que posa Camino del Cid. Segurament Camp Malagotó no es veu, però jo l'estic veient ja. Està fet amb pedres blanques. Ja l'espassa i Camino del Cid posa. Em sembla que, si no sé si ho dic, però em sembla que es diu Pico de Lassa o alguna cosa així. Bueno, estic aquí a tocar el Cudillo del Campo. I ja bastant xungo. El que està fent ara és bastant aire i bastant fresc. Tot i que al migdia el sol escalfa, però és que no estem de maig, mitjans de maig. Això és Cudillo del Campo i allà al fons es veu la inscripció que posa Camino del Cid. Bueno, sortint ja de Cudillo del Campo i ara vaig a fer el coll aquest on té el mural aquest dalt. I res, segueixo l'ascensió. Ai. Collado aquest del Pico de Lassa, Déu-n'hi-do. Ha hagut un moment que hi havia un vent que no podia quasi ni caminar. Ja no dic anar en bici, ni caminar. I res, ara baixo ja vaig. Ja hem passat aquest bosc. I res, estic a 27 quilòmetres de Sant Domingo de Silos. Em sembla que ja veig més o menys per on para. Mare, ja com està de grau això.
Bueno, pues entrant ja a Covarrubias. Bueno, realment aquest poble és molt xulo, Covarrubias, el riu Arlanza, el castell, la bici i ja continuo cap allà. Bueno, aquí fem un repechón després de Retuerta. Amb la càmera no ho sembla, però hi ha una santíssima pujada. Ai. Aquí arribo al coll. Aquesta és la vista del poble de Retuerta sobre la vall i la pujada. I res, en queden uns 10-11 quilòmetres, en queden fins a Santo Domingo de Silos. I res, a veure si s'acaba això. Estic passant pels boscos cremats de l'any passat, quan havien de fer la prova de Colina Triste, Burgos, una prova de mountain bike que es fa des de Santo Domingo de Silos. Bueno, ja a 1 quilòmetre ja de Santo Domingo de Silos, ja estic aquí, entrant al poble ja. Segon dia del Camino del Cid, vaig cap al desfiladero de la Yecla, sortint de Santo Domingo de Silos, i bueno, sembla que mateixa tònica, vent i fred, però bueno. Per aquí estic amb un pàramo d'aquests solitari. La veritat és que no he mirat el nom, no sé on estic, però bueno, segueixo per aquesta carretera. Bueno, acabo de fer un coll després d'un poble que es diu Mamolar i bueno, estic baixant per aquí per una carretera molt tranquil·la. Falten menys de 50 quilòmetres, bueno, 48 quilòmetres o 47. Avui l'etapa serà curta, ja donarà temps per descansar. De moment fantàstic.
Tot i que diu que aquí a 150 metres ja ens m'haig de desviar no sé on. Però no sé si és carretera o pista. Y ahora uso de mierda. Ya cap a Huerta de Rey. I'm just sitting here. I got time. M'acabo de trobar un toixó, tu. Més maco? Aquest tram és supercòmode, superpla, apte per gravel, a tope. Anxes Castilla. Sometimes you need to go. Bueno, ja estic a la província de Sòria. I res, per aquí. Unes vinyes molt diferents al Penedès, molt. Estic a 20 quilòmetres ja de Langa de Duero. You and me meant to be in the great outdoors. Forever free, you and me, meant to be in the great outdoors. M'estic acostant a un poble que no sé com es diu. Bueno, estic ja a 5 quilòmetres aproximadament de Langa de Duero, passant. El poble d'abans es deia Alcozar. I res, estic passant per aquí, per aquest coll, amb uns corrals. Aquest corral sí que sembla que està més en ús. I suposo que això que veig aquí davant ja és la vall del Duero.
Bueno, doncs ja està. Entrant a l'Anga de Duero. Al final 61 quilòmetres, no discotecs. I 800 i pico d'ascensió. I ja està, buscar l'hotel i a descansar. I